ara, per anar acabant, has de respondre la pregunta del nostre anterior convidat, que va ser en Jordi Ríos, aviam què et va dir. I que la contesti el Juanjo, també. Ah, bueno, vale, va. Sí, que la responguin els dos. Què en penses de l'ultradreta? Molt bé. Uau, molt bé. Molt bé. No recordava que havia dit això. Jo tampoc, no me'n recordava. Polèmic. Tenim més polèmica, Xavi. Què fem? Jo ho tinc clar, Ah, ho té clar. Comencem amb Juanjo. En la derecha. Jo per mi no hauria d'existir, els extremismes no existeixen i, bueno, i la seva política doncs jo crec que no és amb el meu tarannà i es poden fer millor les coses. Molt clar. Aplaudiment. Molt directe. Aplaudiment, Xavi. I a la nostra esquerra... Jo estic totalment d'acord amb el Juanjo, però afegeixo que cal formar la generació que puja ara en la realitat, en la història més propera del nostre país, perquè realment siguin capaços de valorar tot el que s'ha aconseguit fins ara i de poder tenir un bon dret a decidir i a veure què és el que està bé, què és el que no, què podem perdre i què podem guanyar. Ara que comentaves com hem viscut l'evolució en el tema de diagnòstics, etc., també hi ha hagut una evolució en qualsevol altre àmbit respecte a quan hi havia precisament governant l'ultradreta, llavors podem connectar-ho una mica. Us anava a dir que ara arribàvem sí que a la part més complicada de l'entrevista, però crec que aquesta pregunta ha estat prou complicada, llavors ja esteu totalment escalfats, però és que ara ve a les preguntes ràpides del Jaume, on haureu de respondre el primer que s'us passi pel cap sense donar-li masses voltes. Així que, si us enfronteu, de moment la gent ho fa ràpid, sí que és veritat que som dos, llavors la dinàmica serà diferent, però com heu de respondre el primer que s'us passi pel cap, no ha de tenir gaire problema. No sé si ho fem per torns o no sé com fer-ho, o que... Una pregunta cada un, no? Una pregunta cadascú, perfecte. Comencem, qui vol començar? Ella, sisplau. La Mary, perfecte. Estàs La música preparada? d'atenció, Xavi? Sí? Segura, Ho dic perquè anem molt bé amb aquest repte, no volem no volem que s'espatlli. A veure. Xavi, foquem música d'atenció. Perfecte. Mary, quin és el millor consell que t'han donat? Fes el que vulguis. Juanjo, què és el millor de treballar cuidant gent gran? Com t'estimen? Mary, què és el millor de treballar amb nens? L'empatia que agafes i el referent que et converteixes en ells. Juanjo, si haguessis de dedicar-te a una altra professió, quina escolliries? Bohemio. Mary, projecte del que estàs més orgullosa. Faga. Juanjo, què és el primer que faries si et toca l'Euromillón? Comprar faga. Mary, com t'agradaria que la gent et recordés? Com Mary, com el que sóc. Juanjo, un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar? Soc massa exigent. I Mary, quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? Ens ho hem passat molt bé. No és broma, que penso que han sigut els més ràpids. O sigui, heu donat les respostes més argumentades molt bé. Sí. Molt Bravo. bé. Molt bé. Us ho heu passat bé, que és el més important? Sí. Molt bé, molt bé. Perfecte. Sí. A nosaltres ens ha encantat que hagueu vingut, ens ha semblat un discurs superinteressant i superimportant i és per això que volem que deixeu una pregunta tan interessant com les vostres respostes per al nostre pròxim convidat. La deixa el mateix Juanjo, Sí. Vinga. Creus Et fica pressa, el tècnic et fica pressa. que la societat que està pujant ens pagarà les pensions? Sí. No ens preguntis a nosaltres. Andorra. Vale, està molt bé. Sí. I Mary, a mi m'agradaria que deixessis una persona que t'agradaria que vingui a Talents a Barcelona a que l'entrevistem. Home, jo crec que jo he ocupat un espai força ampli de l'entrevista, però el Juanjo té molt a dir El i Juanjo té podem molt a treure dir, moltíssima cosa d'ell. La Podríem- veritat és que sí. Perfecte. Ho podrem tantejar. Fer part dos. Tu has passat bé com per tornar o...? Sí, de fet, avui m'he focat aquest embolic que diu mira, Juan, pues tornarem. Ja sabeu que estic Perfecte. obert a parlar amb vosaltres. Talents a Barcelona ofereix sorpreses. Molt bé, doncs ja hem acabat l'entrevista. Esperem que us ho hagueu passat molt bé. Nosaltres, jo crec que sí, no, Maria? Molt bé, molt bé. I res, si voleu seguir recolzant-nos com a podcast, doneu like a les publicacions i feu-nos-ho saber per xarxes socials. Us enviem un petó molt gran. A la Adeu. pròxima.